Doncs plega pel que diu ell, eh? per un esgotament personal i polític, perquè efectivament ja abans de vacances ens va dir a bastanta gent que estava cansat i esgotat, i és normal, vull dir, no, no és estrany, li hem demanat molt al Xavier Domènec, i per això jo també vull insistir que només tinc paraules d'agraïment com a companya seva d'un projecte polític que s'ha fet en un moment polític molt difícil per Catalunya, eh, d'una intensitat brutal, i clar, va ser molt generós perquè va encapçalar dues campanyes electorals quan, insisteixo, no venia de la política professional, i realment és molt dur, no? una campanya electoral és una cosa molt dura, eh, i va guanyar el Congrés dels Diputats, però després, doncs, com que ho feia molt bé, eh, li vam demanar que també encapçalés unes eleccions catalanes, que també fos coordinador de Catalunya en Comú, que després fos secretari general de Podem Catalunya per ajudar la confluència d'aquests espais, i crec que, sincerament, encara que ell no ens ho ha retret, insisteixo, perquè jo li vaig demanar, quan, quan m'ho va explicar, Evidentment, el primer que li vaig preguntar, com molts altres companys, era si podíem fer alguna cosa per facilitar que es quedés, però em va dir que havia arribat a un punt d'esgotament que encara necessitava parar, i jo entenc que això s'ha de respectar sempre però també jo crec que hem d'aprofitar el moment per fer autocrítica, no? I sempre hem dit que s'ha de feminitzar la política i que l'hem de fer més sostenible i més conciliable amb la vida, i en aquest cas no ens n'hem sortit i li hem demanat massa al Xavi, precisament perquè és una bona persona, perquè és un bon polític, però a més perquè és una persona molt de consens, de diàleg, eh, perquè és un referent que tothom no, el, el comparteix, doncs sincerament crec que li hem demanat massa i, i això doncs crec que hem d'aprendre d'aquesta experiència per millorar.